Benvinguts una setmana més al programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. Aquest passat cap de setmana hem acabat la competició oficial. Després de més de 9 mesos vam conèixer els últims equips campions. Els Reds de Terrassa es van fer amb el títol de la categoria sots 15, imposant-se pioners en una gran final. Pel que fa a la categoria Open, els pagesos White van aconseguir la corona de campions a l'imposar-se als Wolves de Sarrià de Ter, que havien aconseguit hores abans la sorpresa de la jornada. I acabarem aquest programa amb un reportatge de l'expedició catalana a terres franceses, on els cadets de les nostres competicions van demostrar una gran qualitat, guanyant 6-22 al combinat del sud francès. Arrenquem el nostre programa parlant de la Final Four de la categoria sots 15. La primera semifinal enfrontava els Torrelles Legends i els Reds de Terrassa. Els primers havien començat de forma impressionant la temporada, però havien acabat una mica fluixets. Tot el contrari que uns Reds que ja havien aconseguit la Copa Catalana i que per mèrits propis es ficaven a la posttemporada de Lliga després d'enllaçar 7 victòries de forma consecutiva. Els egarencs des d'un principi van treure a passejar un dels seus punts forts, la defensa, i van començar a aturar a uns intensos però ineficaços Legends. Amb les esquenes cobertes, era moment per a que l'atac obrís escletxes en el marcador, i no ho van desaprofitar. Les anotacions anaven caient, i els torrellencs no van poder més que resignar-se a veure com els Reds es classificaven per la final després de vèncer 35-13. L'altra semifinal ens portava els pioners i els Rookies Gold. Els de l'Hospitalet només van perdre l'últim partit de la temporada i els barbarencs havien aconseguit el bitllet a les semifinals gràcies a un bon sprint final de la regular season. El partit no va defraudar ningú i va comptar amb moltes anotacions i alternatives per a ambdós equips. Amb 20-14 al marcador, ja en la segona meitat, els pioners van aconseguir interceptar la pilota. Posteriorment anotaven, obrint així una diferència que ja va ser insalvable pels rookies a pesar de lluitar fins al final. Amb un marcador de 33-27, els pioners es ficaven a la gran final de la categoria infantil. Abans de parlar d'aquesta gran final, donarem una pinzellada al partit que ningú vol jugar, la final de consolació. Els Legends, molt tocats anímicament després de les semifinals, van aguantar uns pocs minuts, acabant perdent per 38-19. Els Rookies Gold, doncs, es quedaven amb la tercera plaça. La gran final de la Lliga Catalana repetia el mateix enfrontament que la gran final de la Copa del novembre. Els Reds de Terrassa en aquella ocasió es van imposar in extremis a pioners per 34-32. Aquesta vegada el partit no va tenir història. I no va tenir història perquè els Reds van treballar de forma excepcional la defensa en les jugades llargues dels pioners, unes jugades llargues que tantes vegades havien servit per anotar. Els agarencs tenien la lliçó molt ben apresa. Gràcies a aquesta defensa, els de l'Hospitalet començaven a posar-se nerviosos, sense idees, i els Reds es van anar al marcador 20-6 al descans. Si hi havia algun dubte que els Reds anaven a per feina, només començar la segona meitat van anotar de nou i van aconseguir un safety, trencant del tot el partit. El resultat final de 40-12 demostra ben clar la diferència dels dos equips en aquesta gran final i posa els sots 15 de Reds en un lloc per la història, a l'aconseguir la Copa i la Lliga a la mateixa temporada. Ha sido un placer ganar. O sea, se lo han merecido con toda ley, han jugado muy bien y lo han obtenido. La defensa espectacular, encima que nos ha llegado un niño que ha sido como un pilar más. O sea, se ha formado un conjunto ahí de chicos que han dicho aquí paramos todo i així ha sigut. Javier Morales, després d'una gran actuació en els dos partits d'aquesta Final Four, es va convertir en l'MVP de la categoria. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. A primera hora del matí vam conèixer la gran sorpresa de la temporada en la categoria Open. Els locals Wolves de Sarrià de Ter acabaven amb l'hegemonia quasi dictatorial durant la regular season dels Gladiators. En un partit increïble, els gironins van estar més encertats en els extras i es van endur el primer match per 35-38. El segon partit dels Wolves va ser contra els castellonencs Ironmans,
un equip que venia amb ganes de fer mal i que va estar a prop d'aconseguir-ho, però de nou els jugadors gironins van tirar de talent i inconsistència per guanyar el seu segon partit per 32-21 i certificar el pas a la seva primera final de Lliga. El tercer partit del grup, ja sense al·licient més que l'honra personal, se'l van endur els Gladiators per 40-18 contra Ironmans, acabant així una temporada que semblava que podia ser gloriosa, però en la que van perdre justament en el partit que no podien fer-ho. En l'altre costat del quadre, al grup B, va haver-hi també un dominador clar, els campions de Copa Pagesos White. El primer partit es va encarrilar de forma ràpida davant uns búfals que novament comptaven amb pocs efectius. Les connexions d'atac van funcionar a la perfecció i els barcelonins pagesos guanyaven 40-12. Els búfals, lluny de venir-se a baix després de la derrota, van demostrar el caràcter guanyador i de lluita que els va portar fins a la posttemporada. Van plantar cara a un dels altres aspirants al títol, els Bulls de Sant Martí de Tous, i tant van arribar a fer-ho que es van imposar 26-24 en un final de partit elèctric. D'aquesta forma es tancava una mica la porta de la final pels Bulls. Només els hi quedava guanyar a Pagesos White i fer comptes amb les anotacions per tal de colar-se a la gran final. Però els barcelonins no estaven per especulacions i novament amb un joc intens i ràpid van guanyar per un ajustat 13-19 i aconseguien el pas a la final. Sense temps per descansar i sota un sol de justícia es repetia la gran final de Copa, com passés també amb els infantils. Pagesos White volia el doblet i els Wolves de Sarrià de Ter el primer títol de la seva història. Els Wolves van colpejar primer. Els barcelonins responien i posteriorment, gràcies a una gran intercepció, podien posar-se per davant en el marcador. Els Wolves tornaven a donar la volta al partit gràcies a l'anotació i l'extra, però Pagesos White tancava la primera meitat amb una nova anotació, posant el 13-18 al marcador. En la segona meitat van ser els barcelonins qui van anotar primer, obrint l'escletxa que va arribar a ser de 10 punts fins al moment determinant del maig. Alejandro Cuesta interceptava la pilota dintre de la pròpia endzone i possibilitava un nou touchdown d'Israel Sánchez que finiquitava el partit. Tot i això, amb les baixes dels Wolves, els gironins van aconseguir encara anotar un cop més, però ja seria del tot insuficient, ja que els Pagesos White es prenien el títol per 36-27. Hem tingut una gran defensa i no ha estat gens fàcil, encara que els números diuen que ha estat més fàcil del que ha estat. Èxit total, èxit total. Un gran equip, molts jugadors, internacionals també, que venen aquí a Barcelona a passar una gran temporada i que els adoptem d'alguna manera com si estiguessin a casa. Gran actitud i a seguir treballant, que al cap de setmana que ve ens anem a l'Spanish. El quarterback del conjunt barceloní, l'alemany Philipp Winkler, va ser escollit MVP de la fase final, havent realitzat 3 partits molt complets. En acabar les finals de flag agafaven protagonisme els cadets de les nostres competicions. La selecció catalana es concentrava a Sarrià de Ter per fer un lleuger entrenament abans de partir cap a França, on disputaria el diumenge al matí un partit amistós contra una selecció de les regions del sud del país veí. L'entrenament va ser més recordatori del playbook que res més i començava a posar en situació els joves jugadors que abans de marxar es van fer la foto oficial amb la resta de l'estaf. Ja només quedava pujar a l'autocar i posar ruta a Gardan, una petita població al nord de Marsella. Un cop arribats al lloc on es va fer nit, el cos tècnic va decidir estirar una mica les cames i fer estiraments per activar els nostres cadets. Estàvem ja a poques hores del partit i era moment per sopar tots junts, fent pinya com a equip, i descansar per aixecar-se ben d'hora diumenge i vestir per fi la samarreta de la selecció catalana. Després d'un bon esmorzar, tota l'expedició de l'equip nacional es va desplaçar cap a l'estadi municipal de Gardan per la disputa del seu partit amistós. Amb més de 30 graus a les 11 del matí, la temperatura podia arribar a ser determinant. Els jugadors es preparaven pel gran moment i amb l'escalfament arribava el moment que tots volien,
la pilota començava a moure's. La gran defensa catalana va començar a demostrar el seu potencial des del primer drive, on Sergi Guerrero aconseguia interceptar la pilota. L'atac català sumava yardes gràcies als seus runnings, però no aconseguien culminar amb una anotació. Carlos Marín tancava la porta al quarterback francès d'anotar en el primer quart. Ja en el segon passatge, els canvis van donar més vivesa i alternatives a l'atac català. Nil Sabater guanyava unes quantes yardes amb aquesta gran carrera. I Matías Castaño arribava a la red zone. La combinació d'aquests dos mateixos protagonistes van donar a Catalunya el seu primer touchdown i l'extra. L'equip francès responia de forma eficaç amb una gran passada del seu cubi i rematant la feina ja en les últimes yardes. Tot i això, els nostres cadets defensaven bé l'extra i marxarien per davant al marcador al descans 6-8, a pesar de quasi anotar amb aquesta increïble recepció de Marc Guillazo. La defensa catalana va seguir en un estat de forma excepcional i parava totes les escomeses rivals. Ja en l'últim quart, Andrés Oñate trobava a Esteve Jimeno dins de la zona d'anotació. Ampliant així la distància fins al 6-16 gràcies a l'extra convertit per Josep Oriol Macía. Amb el partit quasi sentenciat, la defensa nacional de nou va aconseguir una intercepció, amb Carlos Marín de nou com a protagonista. Així es donava la possibilitat de poder tornar a notar. Ricardo Ferrera s'apropava a l'equip a la zona calenta amb aquesta espectacular cursa. I Guillem Trigueros connectava amb Julio Torres per tancar el marcador amb el definitiu 6-22. El combinat català tornava de nou a guanyar com ja passés el passat estiu a un equip que està en plena preparació pels campionats regionals, demostrant així l'alt nivell del futbol americà de casa nostra. D'aquesta manera, amb la victòria de la selecció catalana cadet aquí a França, despedim el programa i la temporada. Ha sigut tot un plaer estar al costat del futbol americà català. Totes les competicions ja coneixen el seu campió i només queda ja descansar una mica, preparar la propera temporada i gaudir de l'estiu. Bones vacances a qui els tingueu i ens retrobem la pròxima temporada aquí, al canal de la Federació Catalana de Futbol Americà, seguint el millor esport del món, el futbol americà.